Bueno, una etapa molt xula, sempre havia fet de pujada, vull dir, ara he pogut fer de baixada, que és més agradable. I bueno, com els meus companys de travessa saben, a mi Andorra m'agrada molt, vull dir que el Madriu, el refugi a l'illa i tal, com casa. I m'ha agradat molt poder connectar amb la Cerdanya. La part de la Cerdanya, tot això és espectacular, l'entrada a Andorra, unes vistes, unes muntanyes, uns rius, molt xulo. Ahir va ser una etapa bastant de transició, també va ser bonica per les vistes de la Cerdanya, però bueno, avui ha començat les pedres, els llacs, això, les pujades altes, els colls, vull dir que ja entrem a una zona superbonica del Pirineu. Espectacular, descobrint un Pirineu que no coneixia. Per algú a qui li agradi la muntanya, això és el súmmum.